presumpte. Dacs a la matinada. Dacs a la matinada. Dacs a la matinada. Remotes les vistes... Aprendeixo, Brigolajo. Eres remotes les vísceres, les calmes de l'invisible. En ombres ofegades vivia hores bruixes. En hores ofegades vivia hores bruixes. Ser tan sols pel ventre d'aquells límits. Habituar-me i ser som tan sols pel ventre d'aquells límits. Habituar-me i ser tan sols pel ventre d'aquells límits. Tremolar, mirar-me en estralls de certesa. Tremolar i mirar-me en estralls de certesa. En estralls. En estralls. De certesa. En estralls. De certesa. En estralls. Les triables fars irònics enfoquen papers de normes. El joc dels escenaris ens escarneix l'espera. Quines triables fars irònics enfoquen papers de normes. Els irònics enfoquen papers de normes. El joc dels escenaris ens escarneix l'espera. Faros. Tornàvol. Tornar, volver, voldria que ria. En percussions que des d'oràculos, arrels i ofrenes, raïces i ofrendes. Vola cruesa, vola la crueldat? Vola cruesa? Com ho traduiries, vola cruesa? Vola crueldat. Vola crueldat. Vola crueldat. Vola crueldat. En fangos de tiempos cautiva. Hòstia. No fa falta traduir. Hòstia, va bé, no? Guarda por delante, guarda por delante, guarda por delante. Hòstia, és una dimensió diferent. També dius, ah, ara entiendo. Tornar voldria amb percussions d'oracle. Arrels i ofrenes. Cruesa. Amb fangs de temps captiva. Tornar voldria d'oracles. Arrels i ofrenes. Vola cruesa amb fangs de temps captiva. Tornar voldria amb percussions d'oracles, arrels i ofrenes. Vola cruesa amb fangs de temps captiva. Tornar voldria amb percussions d'oracles, arrels i ofrenes. Vola cruesa amb fangs de temps captiva. Barres de tiempos cautiva. Tornar voldria amb percussions d'oracles, arrels i ofrenes. Vola cruesa amb fangs de temps captiva. La siguiente. Retrobo els arbres del silenci, tot just de l'any. Faules. Faules. Fàbules. I en el crit improviso essències, pors, faules. I en un crit improviso essències, pors, faules, pors, faules. Pors. I en un crit improviso essències, pors, faules. En un crit improviso essències, pors, faules. Silenci.
agermana l'heroi fictici, les inútils riades, l'amor del seu silenci, records de plata. Només ens agermana l'heroi fictici, les inútils riades, l'amor del seu silenci. Lligams abstractes, cau l'arrel giradissa, els temps canalla, en deserts àrids les clarors broden vida, en deserts àrids les clarors broden vides, en desiertos àridos la luz borda las claridades. Bordan vidas. Bordar. En desiertos áridos, las claridades bordan vidas.